Exposició Jaume Fuster, el compromís per a transformar el món amb la literatura. Amb motiu del 75è aniversari del naixement de Jaume Fuster, la Biblioteca de Catalunya vol oferir en aquesta exposició una mostra de la documentació variada d'aquest autor, que dedicà la seva obra a la defensa i promoció de la llengua i la cultura catalanes i que és difícilment classificable per la seva personalitat i vocació polifacètica. Nascut a l'època de postguerra i pertanyent a l'anomenada generació literària dels 70, Fuster fou un gran activista en el camp cultural, així com en el polític i social. Va formar part de l'associació Trencabel, escriptors de l'esquerra independentista, i del Partit Socialista d'Alliberament Nacional. Va col·laborar en la creació de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, va exercir un paper destacat en el primer Congrés de Cultura Catalana i va ser un dels fundadors d'Edicions de la Magrana. En la seva faceta d'escriptor, va popularitzar la novel·la negra a Catalunya, amb títols ben coneguts, i també va escriure novel·la infantil i juvenil i algunes obres de compromís polític i periodístic. També fou remarcable la seva tasca com a traductor i com a articulista en els mitjans de comunicació del moment, i la seva contribució en la creació de guions televisius i cinematogràfics en català. L'exposició es podrà visitar fins al 15 de desembre de 2020 a l'Espai Zero. Per més informació, consulteu la web de la Biblioteca de Catalunya, www.bnc.cat.